Categories gramaticals. Són les diferents classes de paraules que s'utilitzen en una llengua. Avui veurem els pronoms personals. Són paraules que fan referència a les persones, sense dir el seu nom. Els classifiquem en dos tipus, pronoms personals forts i pronoms personals febles. Els forts substitueixen els noms de persona, duen accent tònic i podem pronunciar-los sols. Els febles substitueixen certs elements de l'oració, presenten grafies diferents segons si van davant o darrere del verb.